Un dissabte al mes, tota aquesta colla de nens es reuneix a la Tèxtil Rase per aprendre sardanes i endinsar-se en el món d'aquesta dansa tradicional catalana. És la segona edició d'aquest taller i la participació ja és un èxit. Que la canalla es vagi acostant mica en mica a la sardana, que la conegui i que sàpiga puntejar una mica i que quan facin sardanes a plaça doncs es puguin ballar, més o menys. En les trobades es comparteixen coneixements sobre els instruments i la música, més enllà dels passos necessaris per seguir la dansa. Per això reben la visita dels músics que ofereixen les explicacions més detallades i alhora divertides dels instruments d'una cobla. Després de conèixer una mica més la música que sona als aplecs, la canalla s'ha de fixar amb els seus peus, el vermell i el verd. Amb aquest truc és més senzill seguir i imitar les instruccions del professor i aprendre a puntejar la sardana. Volem que vingui tothom, volem que s'uneixi tothom i ho fem de nens de 4 a 14 anys, perquè hem tingut que posar una edat i hem cregut que els de 4 comencen ja a saber puntejar una miqueta. Ho fem tot a través del joc. A través del joc volem arribar en els nens i que els hi agradi. I si no els hi agrada tant, els hi agrada menys, però que per almenys sàpiguen... Que ho coneguin, si més no que ho coneguin per poder destriar. Si els agrada o no, si ho coneixen podran tenir més criteri. El taller s'acaba sempre amb una sardana de germanor entre tots els grups que abans estaven separats per edats. D'aquesta sala sortiran els nous sardanistes que faran les ballades a plaça més intergeneracionals i mantindran viva la dansa més vella de totes les danses que es fan i es desfan.